I comissària d'exposicions sobre dones artistes. Sí? Avui aquí al Museu de Mollet parlaré de la Lola Anglada, em referiré única i exclusivament a aquelles obres que són propietat del museu. Per un cantó, la Nuri, que la teniu aquí al darrere, que és un dibuix que ella utilitzarà com a portada de la revista La Nuri i també com a cartell de publicitar la revista. La Nuri, la revista que ella dirigeix des del novembre de 1925 fins al març del 1926, només en surten 17 números, és una revista que fa quan ella està encara passant temporades a París i temporades a Barcelona. És la Lola Anglada jove, és la Lola Anglada que encara el seu estil en els seus dibuixos encara no està ben decidit, perquè ella una mica dubta entre aquells dibuixos de formes, de figures allargissades amb força càrrega irònica que comença a fer als anys 10 i que continuarà fent fins als anys 30, que són dibuixos en els quals les figures estan simplificades i que utilitza molt en els acudits i també en il·lustracions de les revistes, i que els farà fins a ben entrat als anys 30. Ella aquí sembla dubtar entre aquestes formes i les noucentistes, i finalment optarà per les noucentistes i abandonarà aquestes, que per mi són molt interessants tots aquests dibuixos, perquè sempre utilitza a més per fer una crítica social. És l'època que en aquests viatges a París també s'arribarà fins a Brussel·les, on està exiliat Francesc Macià, i el visitarà. És l'època de la Lola Anglada, que fa exposicions i fa dibuixos que els regala, o els diners que treu de les exposicions les passa pels empresonats catalans, perquè en aquests anys no només el Macià està exiliat, sinó també hi ha els empresonats pel complot de Garraf, que tenim una fotografia d'ella al 1930, quan surten els primers alliberats, indultats del complot de Garraf. El complot de Garraf, recordem que era l'intent de matar el rei per part de 7 joves, molt joves, catalanistes, i que va ser sufocat i els van empresonar. I la Lola Anglada estarà en tota la lluita per aconseguir el seu alliberament. En aquesta revista, aquest dibuix servirà de portada del primer número i també d'imatge per al cartell. Llavors, quan fa la presentació de la revista, ella diu que és una revista dirigida a les noies, i perquè considera que les noies no només s'han d'instruir, sinó també esvergir-se i també crear relacions entre les noies. Per tant, mirant el que representa la revista, el dibuix, més el que ella vol, podríem fer-ne una lectura feminista. És a dir, m'explico. Per un cantó, ella col·loca al bell mig de l'obra una figura femenina vestida de catalana, que la veiem que porta tots els atributs de catalana, com és la gandaia, les espardenyes de vetes, un davantal ple de roses que ella va esparcint pel terra a mesura que va caminant, però no només això, sinó també que a la seva dreta hi col·loca una atzavara molt gran, que compensa tota la composició, i a l'esquerra, a la llunyania, hi posa una masia, la masia catalana, i amb tot d'orenetes que volen. Per tant, ella què fa? Ella, cansada dels protagonistes masculins que dominen a totes les revistes, el que fa és fer una protagonista femenina, que és la Nuri. El nom l'agafa de l'obra de l'Àngel Guimerà, La Terra Baixa. I, per tant, la dona es considera la protagonista de tota la revista.
Però no només, a més, si és la protagonista, la Lola Anglada és molt conscient de les relacions, la importància de les relacions entre les dones, de les xarxes, de les complicitats que s'han d'establir entre dones. I després també ella es decanta per les dones, per les nenes, quan no només fa aquesta portada, sinó que també en fa una altra, que és una auca, en la qual hi ha dos personatges, un personatge femení i un de masculí. El personatge femení, que ella el titula Fa que sí, és una noieta que és l'exemple de totes les virtuts, ordenada, estudiosa, neta, que menja bé. I el personatge masculí, que és el Fa que no, és un nen que és tot el contrari d'aquestes virtuts. Per tant, es decanta a favor de les nenes. Per altra banda, farà una altra portada en la qual mostra tota una sèrie d'àngels, que normalment els àngels són asexuats, i la Lola Anglada els sexua, i els sexua en femení, i col·loca unes noies púbers o adolescents amb els seus pits, que es veu que són noies, i les llargues cabelleres. Això ho farà en altres ocasions. Per tant, podríem dir, això també seria un factor des d'aquest punt de vista feminista de Lola Anglada. La qual cosa no vol dir que la Lola Anglada fos una gran feminista, però sí té. I el que sí voldria és llegir un text de la mateixa Lola Anglada a les seves memòries, quan diu: el 1925, Francesc Esteve vingué a demanar la meva col·laboració per al seu seminari La Nuri, dedicat a les noies. A tal invitació va plaure'm. El nombre de subscripcions creixia. Del cartellet de propaganda que jo vaig litografiar se n'emplenaren tots els carrers de les nostres ciutats. I quan el setmanari se salvava de les pèrdues, quan el tiratge arribava als 12.000 exemplars, el govern de Primo de Rivera va fer-lo suspendre. Per tant, la Lola Anglada és conscient també, quan escriu això a les memòries, referint-se a l'època del 1926, que el govern talla i, a més, està escrita en català. Aquesta imatge de la Nuri la podríem comparar, i pel fet que és una imatge noucentista formalment, la podríem comparar amb el de la ben plantada, que marcaria l'inici del noucentisme a Catalunya. Però si la ben plantada és la dona jove, forta, però que representa la dona mare, la pàtria, la Lola Anglada en la seva vida particular subverteix aquesta imatge, perquè la Lola Anglada no es va casar mai. La Lola Anglada sembla ser que el Miró, hi ha qui li fa la relació amb el Miró, però ella no en volia saber res del Miró, amb els quals en un grup havien compartit estudi, abans d'anar-se'n cap a París, però amb qui va tindre un afer amorós, una història amorosa, va ser amb el Tomàs Aimat. I ella en el seu dietari de París, que no s'ha editat, inèdit, ella parla que esperava veure el Tomàs Aimat per explicar-li tots els seus projectes i tal. I el Tomàs Aimat, quan la veu, diu, llegeixo tal qual: jo esperava veure't per a dir-te que sols m'interesses tu i res més, per a tu sola, apartada de totes aquestes coses per a les quals sembla que tu vius. I vull que escullis entre jo i aquestes il·lusions, el teu art. I lògicament la Lola Anglada va elegir, es va dedicar al seu art i acaba la relació amb el Tomàs Aimat. I ara ja passo als gravats. Aquí al museu teniu la col·lecció de 31 gravats, més en blanc i negre, més dues còpies, més dues estampes que són bicolor. Aquests gravats són totes les làmines que van sortir al llibre de la Barcelona dels nostres avis, que es van editar el 1949. Ara la situació de la Lola és molt diferent a l'època de la Nuri, perquè la Lola ara viu
a Tiana, on s'ha traslladat a partir de començament dels anys 40 i allà viu reclosa. Són els primers anys del franquisme, els primers anys més durs i fins i tot ella n'és conscient. És la Lola Anglada, com veurem ja, madura tant a nivell personal com a nivell artístic. I quan al seu empresonament a Tiana, ella escriu a les seves memòries referint-se a l'any 1950. Si el llibre surt el 1949, és aquesta època. I ella diu: «I quan els ocells d'hivern passen rebents, em sembla tenir ales i anar vestida de plomes i que sóc tan feliç com ells. Però sóc un ocell captiu. El meu taller sembla una gàbia on un ocell es deleix per la llibertat». Els gravats, el que fa la Lola, aquí la veiem ja la Lola adulta, la Lola madura, és amb imatges treballant ja a Tiana, on es quedarà ja fins a la resta dels seus dies, i el que fa ella és inventar un personatge perquè tant com la Nuri com el llibre de La Barcelona dels nostres avis estan escrits per la mateixa Lola, per tant aquí veiem la polifacètica Lola Anglada, que no solament cultivarà totes les arts plàstiques, sinó que també escriu. Aquí ella inventa un personatge que és el Gabrielet Llamosí, que és un nen de 10 anys, ho situa al 1860, i a través del Gabrielet, dels seus familiars i dels seus amics, al llarg de fins al 1872-73, explicarà els costums i les tradicions de Barcelona. Aquests gravats, juntament amb les primeres còpies per al llibre, van ser exposats a l'any 48 a les Galeries Cira. S'ha de dir que les Galeries Cira són unes galeries que es creen, la crea la Montserrat Isern Rabascall, ho dic perquè és una dona que crea una galeria, ajudada de la seva germana Núria, i que allà hi exposaran moltes artistes. I diu la Lola Anglada a les seves memòries, diu, quan fa l'exposició l'any 48, diu: «Acabo d'inaugurar una exposició a les Galeries Cira dels originals i les proves litogràfiques de la Barcelona dels nostres avis. Des del mateix any abans d'esclatar la Revolució, jo no havia exposat pel fet d'estar perseguida. L'any 43, a les mateixes Galeries Cira, es van exposar un biombo i uns ventalls firmats per mi. La policia hi va córrer i va fer-ho retirar. La policia tatxà el meu nom. Les invitacions han estat escrites en català i les he trameses a les meves amistats sense portar-ho a la censura». Per tant, l'exposició va ser una exposició molt ben rebuda, la Lola està molt contenta perquè hi ha gent rica però també gent humil que la va veure, i fins i tot se li atansa un senyor gran humil i li diu al cau d'orella, li diu: «Gràcies per Catalunya», i ella es queda supercontenta. Ella diu que si s'ha pogut fer aquesta exposició és gràcies a l'ajut dels monjos de Montserrat, que han hagut de pagar, ella diu, 6.000 pessetes, que en aquell moment són molts a Madrid, i perquè també ja l'havien ajudat abans, sobretot el pare Tovella. Per tant, aquestes imatges, aquestes làmines, fixeu-vos que totes, com hem vist, són un anar enrere, un anar cap al temps passat, un anar cap al segle XIX. Per tant, se'n va cap a un temps passat perquè el temps present que a ella li toca viure no li agrada i per tant es refugia en un passat. Però també pot ser aquest anar cap al passat, que ella ho havia fet també abans, celebrant l'any 33, celebrant l'aniversari que havia exposat a la Casa de l'Ardiaca, l'aniversari de la publicació de l'Aribaur de l'O de la Pàtria, doncs podríem fer-ne diverses lectures. Per un cantó, reflecteix el seu amor per l'antigor, per l'antiguitat, que li ve de família. Però per altre cantó, també és mostrar els seus orígens,
que és d'una dona, una família benestant, i per tant els mostra de forma molt amable i tal. Però com que ho fa també dintre utilitzant l'estil noucentista, que és l'estil que també els monjos de Montserrat utilitzaren a l'hora de refer el tro de Montserrat, perquè és l'estil propi de Catalunya, és també una reivindicació catalanista de la Lola. Però fins i tot aquest delectar-se en el passat, perquè el present que li toca viure en plena postguerra no li agrada, va una mica més enllà, perquè la Lola n'és molt conscient d'on viu i com viu. I ho diu perquè després farà amb el Francesc Coret, que farà el text i ella farà les imatges, les visions barcelonines que es publiquen del 52 al 57. I referint-se a l'any 48, ella deia: «Fa tristesa veure Catalunya sotmesa. Al bo de recórrer Catalunya he trobat els pobles dins la més pregona tristor, amb els seus homes confinats, morts, assassinats, empresonats o desapareguts per sempre més. Aquests pobles tan desperts i alegres, com Balaguer, ara sembla que dormi en letargi. I m'ha fet pena Girona, adormida sense els seus gironins que han estat afusellats. Tot Catalunya viu sota el jou i dorm a l'ombra de l'amenaça». Fins aquí la Lola.